El sector farmacèutic, biotecnològic i de tecnologies mèdiques té un paper determinant a Catalunya. La tradició d'aquest sector a casa nostra posiciona el territori com un referent internacional. Alhora, són factors que permeten atraure grups biofarmacèutics mundials que veuen com des de Barcelona poden fer negoci amb garanties d'èxit. La biotecnologia és un sector clau per a la transformació de l'actual model econòmic cap a un sistema basat en el coneixement. Per assolir aquest objectiu, Catalunya compta amb el clúster més dinàmic de l'estat espanyol. Darrere d'aquest dinamisme hi ha capital humà molt qualificat, forts lligams de col·laboració entre la universitat i el món empresarial. En aquest sentit, l'oferta formativa en ciències de la vida i la salut és molt rellevant, amb 10 de les 12 universitats catalanes que imparteixen estudis relacionats amb aquest àmbit. El creixement d'aquest sector a Catalunya és possible gràcies a l'existència de parcs científics i tecnològics, veritables catalitzadors per al desenvolupament econòmic. A més, a l'àrea metropolitana de Barcelona hi ha 6 instituts de recerca hospitalària i una gran xarxa d'hospitals universitaris que destaquen tots ells en recerca capdavantera a nivell internacional. L'Ajuntament de Barcelona i la Generalitat de Catalunya estan fermament compromesos en la promoció d'aquest sector, generant les condicions perquè es configuri un entorn amb un sistema potent de recerca, una transferència de coneixement activa i posant els fonaments per generar un teixit empresarial cada vegada més fort.